Pintar portes, parets i racons de les aules de l'Escola Giroi és una de les tasques que s'estan fent aquests dies a les escoles de la Garriga. Són obres de manteniment per millorar el dia a dia dels centres escolars. Algunes de les feines que s'estan fent estaven previstes als pressupostos del 2018. D'altres han sortit de les propostes fetes i acceptades dels pressupostos participatius. En principi són actuacions per un import aproximat d'uns 82.000 euros pel que fa a el que surt pròpiament dit de recursos propis de l'Ajuntament de pressupost 18, més uns 45.000 euros, 50.000 euros del que són destinats de pressupostos participatius a les accions que van guanyar que feien referència a les escoles. Entre les feines que ja s'han començat a fer s'hi compta la reforma i millora del pati de baix de l'escola Puiggraciós després que l'estiu passat es fessin obres al pati de dalt. Ara els dos espais tindran millor aspecte i funcionalitat. També s'hi fa un espai d'ombrejat a la pista esportiva, resultat d'una de les propostes dels pressupostos participatius d'enguany. A l'escola Tagamanent la inversió es concentra en el canvi de finestres de la façana nord i en l'arranjament d'una claraboia, a banda també de la reforma dels lavabos. I a l'escola Giroi les actuacions més destacades consisteixen en pintar les aules de les diferents plantes i pintar portes i placats dels lavabos. Finalment, a l'escola Pinatons també s'hi farà una actuació important de pintura i l'ombrejat d'una part de les pistes. Tot plegat es farà a l'estiu perquè estigui enllestit quan comenci el nou curs escolar. La majoria d'elles o ja s'estan fent o es faran durant aquests mesos de juliol i agost. La idea és aquesta, excepte potser el canvi de finestres a la façana nord de Tagamanent, que probablement comenci el mes de setembre per disponibilitat de l'empresa que ha guanyat la licitació. Però sí, estem parlant de que probablement quan s'inicia el període d'escoles, cap al 12 de setembre, doncs pràcticament estarà pràcticament tot acabat, excepte, com et deia, aquest tema de les finestres de Tagamanent. Del total de diners invertits en les obres de millora de les escoles, 82.000 euros estaven inclosos en els pressupostos municipals i entre 45 i 50.000 euros formen part de la partida dels pressupostos participatius.